Dobranoc, dobry wieczór. Miś pluszowy śpiewa wam, mówią o mnie miś uszatek, bo klapnięte uszko mam. Jestem sobie mały miś, gruby miś, znam się z dziećmi nie od dziś. Jestem sobie Les històries de l'osset peluc. Z dziećmi nie od dziś. El sant de la tieta Crec-Crec. Avui, en Fumet i jo hem anat a la festa que feia la tieta Crec-Crec pel seu sant. La tieta havia estat tota la setmana preparant aquesta festa i tot hagués sortit bé si els conillets no haguessin fet aquella ximpleria. Tieta, ja estic, va exclamar en Panxó, tot satisfet. Molt bé, no t'has descuidat de res? Esclar que no. Funciona bé el tocadisc? Ahir bé funcionava. Oh. Has convidat en Peluc, també? Esclar! Oh, ara no me'n recordo si l'he convidat o no. Doncs torna-la a convidar. Au, vinga! Vaig de seguida! Hola, nois! Us he convidat a la festa de la tieta Crec-Crec o no? Ui, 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 a nosaltres ens ho preguntes, això, tu? Si de cas nosaltres no pensem ballar amb tu. Sempre ens trepitges els ulls de poll. Tinc molta pressa i vosaltres no feu més que dir bajanades. Aquesta tarda us esperem a tots a la festa a casa la tieta Crec-Crec. Amb obsequis. Esclar. Adéu. Avui mateix, va dir en Fumet preocupat. Encara no tinc cap regal a punt. És igual, home. La tieta Crec-Crec no s'ho prendrà malament. El que m'amoïna és que no sé ballar el vals. I em sembla que la tieta només balla valsos. Doncs balla alguna altra cosa. No quedaria bé. És la seva festa i voldria obsequiar-la amb un vals. Se m'ha acudit una cosa! Bon dia, professor. En Peluc ha d'aprendre a ballar el vals urgentment. Ho veig difícil. Jo ja estic retirat. A més, no tenim orquestra per assajar. Nosaltres portem l'orquestra. Si us plau, no hi ha ningú a la rodalia que balli el vals tan bé com vostè, professor. Molt bé, d'acord. Ho intentarem. On aneu tan mudats? A casa la tieta Crec-Crec, a la festa del seu sant. Amb un tocadisc? Hem estat practicant el vals. Tothom balla el vals a la festa del seu sant. Ah, no me'n recordava, s'exclamà el senyor Boc. Em deixeu practicar una mica? Esclar que sí! Endavant! I un, dos, tres, i un, dos, tres, i un, dos, tres, i un, dos, tres, i un, dos, tres. I un, dos, tres, i un, dos, tres, i un, dos, tres, i un, dos, tres. Oh, senyor Boc. Es nota que vostè ha fet classes amb el professor Girabol. Sí, és cert. Hola, hola. Passeu, si us plau.
Primer punt. Un brindis a la salut de la tieta. Aquest vi és de collita pròpia. És deliciós. A la salut de la tieta. I nosaltres què? I nosaltres? Per vosaltres, una deliciosa llimonada. Amb bombolles i tot! A la salut de la tieta, crec, crec! Segon punt. Un vals en honor de la tieta. Oh... No funciona, oi, per això? No es preocupi, nosaltres portem un vals aquí. El senyor Boc ja l'ha ballat i tot. Sí, ja l'he ballat. Aquesta vegada cedeixo el meu lloc amb Faluc. Podríem provar el pastís mentrestant. Nosaltres sols? Per què no? També som convidats de la festa, no? Doncs vinga! Això és nou? Aquest punt no estava pas al programa de la festa. Ja heu vist quina festa del sant. En Panxó tenia 10 punts més en el seu programa i tot es va acabar en el segon. Si més no, he pogut ballar un vals amb la tieta crec, crec. Bona nit. Poranna dobranoc, bo już księżyc świeci. Dzieci lubią misie, misie lubią dzieci.